A Espanya, un de cada tres infants i adolescents es troba en situació de vulnerabilitat social. Per aconseguir canviar aquesta realitat i trencar el cercle de la pobresa hereditària, des de l'obra social La Caixa, vam llançar l'any 2007 el programa Caixa Proinfància, adreçat a famílies i menors d'edat. El nostre compromís és aconseguir que tots els infants tinguin un futur amb el qual somiar. Per això, el nostre model de treball els posa al centre de l'actuació i té en compte l'entorn familiar i social. Duem a terme una atenció socioeducativa integral en què s'estableix un pla de treball en xarxa del qual les famílies també formen part. El treball en xarxa implica una acció conjunta amb les diferents entitats i agents socials de cada territori que comparteixen la informació rellevant. D'aquesta manera, elaborem un pla per a cada menor que optimitzi l'atenció que rep i en faciliti el seguiment. L'educació determina la posició social i és el factor clau per optar a un futur amb més oportunitats, però encara hi ha un 35% de fracàs escolar en menors en situació de vulnerabilitat. Per aquest motiu, l'educació és una de les claus en el nostre model d'atenció, al costat d'altres serveis indispensables per al creixement personal dels infants. Des de l'any 2007, hem ampliat la nostra xarxa d'actuació des dels 11 municipis i àrees metropolitanes inicials fins a 135 municipis d'arreu d'Espanya, gràcies a la col·laboració de les més de 400 entitats que formen part de la xarxa de Caixa Proinfància. Conjuntament amb els agents socials dels més de 170 territoris, hem ajudat més de 272.000 menors i 158.000 famílies a poder estar cada dia més a prop d'un futur millor. Treballem perquè tots els infants puguin ser el que vulguin ser. Per això, des de fa 10 anys, el nostre somni és que ells compleixin els seus. Compromesos amb la infància. Obra social La Caixa. L'ànima de La Caixa.